Ei, ja prou, no? Patrick, no ho entens. Tots hem d'anar als campaments americans. Som la colla i hem de demostrar que som els més forts. Nois, vinga, feu squats. Noies, aquests exercicis no serveixen per futbol americà. Sí, el més important és córrer ràpid. Nois, feu squats, vinga. Menys parlar. Hem d'aconseguir entrar als campaments americans. Heu sentit que només els més forts aconsegueixen entrar? Què? Tu n'has de fer el doble. Mira els d'Euger. El nostre Patrick els guanyarà. I després anirem als campaments a Miami. Prendrem el sol i gaudirem de la calor mentre ells es queden aquí. Sí, fem boles de neu. Noies, mireu-los. Em sembla que tenen moltes ganes d'anar a aquests campaments americans. No ens hem de rendir. Hem d'aconseguir el vistiplau mèdic al 100%. I hem de demostrar que estem més en forma. Sí, aconseguirem el certificat mèdic. Sí, estem en forma. Dima, no siguis lent. Jo ja porto 133. Nois, els metges ja venen, en línia. Què? Ostres, els metges. Jo primer. Jo escolta'm, vaig a primer. Jo primer. Jo. Mutxis! Bé, doctor Faust, entra. Gràcies, infermera. Ja pot entrar a l'oficina. Jo primer. Vaig jo, Paca. Jo primer. He dit que vaig jo. Em toca a mi. Estudiants, estigueu-vos quiets. Entreu de 2 en 2. Bé, nosaltres anem primers. Sí, som més grans. Nosaltres, els d'Euger, haureu de deixar els més joves primer. No, escolteu-me. Una persona del d'Euger i una del 9A. Sí, Iana, som-hi. D'acord, infermera, qui és el primer de la llista? Bé, Bondarenko, Iana, del d'Euger, i Saitseva Diana, del 9A. Molt bé, ja poden passar. D'acord, doctor. Saitseva, Bondarenko... Jo soc la Bondarenko. Jo primer. Tanqueu la porta primer. No estem a un ascensor. Jo primer. D'acord. Saitseva, Bondarenko, què us passa? Sabeu per què som aquí, a la vostra escola? Esclar que ho sé. Ens voleu portar als campaments americans. Sí, el més guai. Segur que trieu els d'Euger. Per què? Nosaltres som millors. Triaran els 9A. No, som millors nosaltres. Calleu, ho mirarem tot. Bondarenko, sisplau, seu aquí. Edat? 15. Oh no, hauria d'haver dit 16. Bé, d'acord. Molt bé, obre la boca i digues Merda, què li està fent? Infermera, de moment tot ho veig bé, tot normal. Quina alçada fas i quant peses? Alçada 1,72 i pes 42 quilos. Perdona? Ens estàs enganyant? Va, posa't de peu, sisplau. D'acord, o no. A veure, posa't recte. 1,59. Ho has apuntat, infermera? Esclar, doctor Faust, ho he escrit. Merda, aquests doctors són molt raros. D'acord, ara faràs 20 squats per veure com tens el pols, d'acord? D'acord. No li hauries d'haver demanat que fes 20 squats. Caurà i no es podrà aixecar. 11... Diana, qui ho diu, això? Tu ni tan sols em pots fer 3 squats. 12... Que no puc? Et demostraré que puc fer 20 squats fàcilment. Mira això. 1, 2, 3, 4... Diana, para de mostrar-te. S'acosta el teu torn. Vinga. D'acord, ja són 20. Ara a veure el teu pols, sisplau. 150, horrible. Oh, nenes, Diana, ets la següent. Vinga, sí, Iana, has perdut. Deixa'm a mi. Com et dius, tu? Em dic Diana. Tinc totes les possibilitats d'anar als campaments americans. Estic realment en forma. Faig fitness, sóc animadora, nedo i pinto. Bé, comprovem-ho. Talla i pes. Vinga, talla 158, pes 48. Doctor Faust, estàs segur que podem triar l'adolescent més sa aquí? Infermera, em van dir que aquí hi ha els estudiants més sants per a animadores i futbol americà. Sí, els millors estan aquí, al 9A. Deixa de parlar, ara mirarem la temperatura. Oh, Diana, veiem quina mena de perdedora ets. Saitseva, has patit xarampió, varicel·la o rubeola? No.
Ja us heu posat totes les vacunes? Sí, totes. Dóna'm el termòmetre, sisplau. 37,6. Acabem de començar amb l'examen i ja tens la temperatura alta. Obre la boca i digues D'acord. Oh, t'has de rentar les dents una mica més bé, eh? Què vols dir? Em rento les dents al matí i a la nit. I a vegades fins i tot a la tarda. No la creguis, menja molta xocolata. Doctor, i ara què? Faig squats? No, tu faràs flexions. Flexions? D'acord, però les faré com una noia. Para de fer trampes. Fes-ho bé, 50 vegades. Què? D'acord. 1, 2, 3... No cal que comptis. No arribarà ni a 4 flexions. I tant, 4... Doctor Faust, em sembla que és suficient. Sí, ja és suficient. El següent, sisplau. Vaig als campaments? Jo hi vaig. Noies, calma, no anireu enlloc. Vinga, va. Següents! Merda! Els doctors són molt estrictes. Realment estrictes. Marúcia, vas tu ara? No, Patrick, tu primer. Què tens por? Diana, com ha anat? Diana, com ha anat? Nois, ha estat nefast. Nois, em sembla que és molt difícil d'aconseguir anar als campaments americans. Nois, xxt, escolteu què passa dins l'oficina. Art, hem de passar les proves. Sí, Dima, jo vull formar part de l'equip de futbol americà. Noies, vull ser animadora, jo. No pots fer voltes a l'aire, no seràs una animadora. Marúcia, la Júlia no pot, però jo em puc fer de triples. Nois, creuem els dits pel cap. Em preocupa. Noies, el nostre Patrick ho arreglarà. Ell és molt fort. I jo aniré l'última. Els DUG anirem als campaments definitivament. En els teus somnis. Babushkin té 15 anys i Petrov també té 15 anys. Infermera, realment tenen 15 anys? Doctor Faust, t'ho estic dient. En Babushkin i en Petrov tenen 15 anys. A què espereu? Feu el que digui el doctor. Molt bé, Patrick, què hauríem fer? Allunya't, ets el meu rival. Rival? Mai seràs de l'equip de futbol americà. Nois, vosaltres fareu 20 flexions. Va, començo a comptar. D'acord. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7... No m'agrada gens el noi del jersei gris. Esclar que no, aquest noi no està en forma. Mira qui parla, un sac ajustat. Molt bé, ja heu fet 20. Ara mirarem el vostre pols. Sarampió, varicel·la, rubeola... Teniu totes les vacunes al dia? Mai hem tingut cap d'aquestes enfermetats. Tenim totes les vacunes. Molt bé, infermera. Petrov, 81. Babushkin, ets aquí, Babushkin? Sí, sóc aquí. Babushkin, com et dius? Em dic Kev. Patrick, què et passa? Em vols treure el lloc pel campament? Oh, Déu meu, aquests nens. Ho veus, infermera? Hi ha McDonald's per tot arreu. Va, obriu la boca i diu... Bé, en Petrov està bé i en Babushkin també. Bé, nois, alçada i pes. 1,80 i 65 quilos. Estàs en forma, Babushkin. 1,80 i 180 quilos. Oh, Petrov, has de perdre una mica de pes. No perdem el temps amb ells. D'acord, següents. A què espereu? Els següents... Crec que estic bé. Sí, peses 180 quilos, no t'escolliran. D'acord, anem. Què? Com ha anat? Digues. T'han examinat? El doctor és molt raro. Ens fa saltar, córrer, ens parla de les vacunes... Oh, no! No m'he posat l'última vacuna. Uau! Ho has sentit, Diana? Els DUG tenen poques possibilitats. Tenim a la Marúcia, que està en forma. No és com el vostre Art. Quan l'infermera li bufi, quedarà impressionat. Ja ho veurem. El meu Dima encara no l'han examinat. Infermera, qui són els següents? Pochavskaya i Raketenko. Pochavskaya, Raketenko, ja podeu entrar. Jo primer! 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 Calmeu-vos, això sí que és una bona defensa pel futbol americà. No us entenc gens. Com us atreviu a entrar a l'oficina del doctor? Feu 20 squats, ara mateix. Júlia, tu primer. No, tu. Deixo que els més joves vagin primer. Edat primer que bellesa. Tu primer. Crec que no faran squats. A veure, digueu... Fàcil. Pochavskaya, la teva gola està molt bé. Raketenko, hauries de portar una bufanda.
Sí, la portaré. Ho veus? Estàs perdent. Ara a la vostra alçada i el pes. Aneu cap a la paret, sisplau. Vale. Jo sóc més alta. Marúcia, quina alçada fas? Júlia, serà pes. Infermera, escriu 250 quilos entre les dues. Bé, 250 quilos per dues noies. Això no és estar gens en forma. Perfecte, ara mirarem l'alçada. Sí, Bé, Raketenko 1,74. Ho has escrit, infermera? oh, nenes. Ja està, doctor? Acabem de començar, Júlia. Saps que la Júlia menja molts carmels? Marúcia, Sí, veig que ella menja molts carmels. saps que la Marúcia menja molt de pressa? La Júlia no practica cap esport. La Marúcia juga a jocs d'ordinador tot el dia. Ja veig. Infermera, ja poden entrar els següents. Marúcia, no et perdonaré. Tu has començat, Júlia. La Júlia no obtindrà la certificació mèdica. Li he dit molts cops, no mengis fast food. És horrible, jo puc fer 50 flexions i 50 squats. I jo puc fer fins 1.500, però allà dintre només he fet 19. I Anna, què hem de fer? Em falta una vacuna. Elia, digues-li que les tens totes. Hem d'anar als campaments. Calleu, la Maruixa i la Júlia ja venen. Ara criden a Bondarenko i Lizunenko. Cap possibilitat. Ho has escoltat, Art? Anem junts. Sí, Dima, però has de saber que jo sóc el millor. Anem. Bona sort, Dima. Ets un futbolista real. Art, digue'ls que pot ser un quarterback. Va, entrem. Molt bé, Bondarenko. I Luzinenko. Jo sóc en Bondarenko i ell en Luzinenko. Veniu. Què feu? Hem de mirar el vostre pols. En Bondarenko està malament. Bondarenko, el teu pols és molt dèbil. Per què és dèbil? Luzinenko, tu tens adrenalina pels núvols. Ho veus, Dima? Jo seré el quarterback. Anem a mesurar l'alçada, pes i exercici d'estrès. Són estudiants molt en forma. Està clar que fan esports. Sí, jo sóc un quarterback. I jo un fullback. Nois, podeu marxar. Següents, Oreshkina i Kukolka. Hem passat el test? Ningú ho ha passat de moment. Va, que entrin els següents. Adeu! Ho has vist, Dima? El metge m'ha dit que aniré a Amèrica. Sí, i també m'ha dit que jo estic en forma. Què ha passat? Com ha anat? Nois, com ha anat? Com ha anat això? Som esportistes. Kukolkina, Oreshkina, cap a dintre. Nois, m'examinaran de totes maneres. Bona sort. Em falta una vacuna. Calma, Lialia. Ho tens tot. D'acord. Hola. Kukolkina, estàs pàl·lida. Kukolkina, tens totes les vacunes? Doctor, li falta la vacuna de la varicela. No té sentit que l'examinem. Oreshkina, alçada i pes. 165 i pes 44 quilos. Què? Tu, posa't dreta. Fas 1,40 m. Més no. Què vols dir? El que acabo de dir? Infermera, calma't una mica. Doctor Faust, està mentint. El meu 1,30 m més 5 centímetres equivalen a 1,35 m. Aquesta és la seva alçada. Escolta, potser fas 130, però jo faig 160. D'acord, infermera, ara ho mirem. Vinga, no et refiïs d'ella. És una mentidera. No t'he de demostrar res. Espero que la Nat no ens decebi. No, ella està en forma. Jo també hauria provat si la Marúcia m'hagués deixat. Que malament que l'Art estigui malalt. Està tan en forma? Què passa? Heu aprovat? Què passa? Heu aprovat? Els doctors estan bojos. Són... Aquella baixa em diu que faig 1,35, però jo em faig 160 centímetres. És que jo ho sé. Sóc més alta que ella i no li agrada. Ja veig. Està boja. I el doctor l'escolta a ella. Aquests americans. La Nat els ha dit que no tenia la vacuna. Merda, com s'ha atrevit? Naua, esteu en problemes. Infermera, quina escola de bojos, Sí, doctor Faust. Has vist aquestes últimes noies? És baixeta però tramposa. I què passa amb la Kukolkina? Qui s'ha pensat que és, no posant-se les vacunes? Estic d'acord amb tu, però ens portarem en Bondarenko i en Luzinenko amb nosaltres. Escolta, doctor, el que tu diguis. I anirem nosaltres, els de la Nou. Calleu!
Bé, Bondarenko i Luzinenko podreu volar al campament amb nosaltres. Guai! Sí. I quan sortim cap allà? Demà a les 8 ens trobarem a l'aeroport. Art, deixa-ho tot, anem a empacar les maletes. No podem perdre aquesta oportunitat. Dima, i què passa amb mi? Em deixes? Diana, no et preocupis, et portaré un imant pel frigorífic. Va, Dima, segur que coneixes una noia americana. Anem. Dima, què has dit? Ets un traïdor! Deixem-nos marxar, els dos són uns traïdors! Sí, Nat, no plorarem per en Dima i l'Art. Marxeu! Marxeu als vostres campaments! Nois, subscriviu-vos al canal, poseu like al vídeo i feu clic a la campaneta. Adeu a tothom!